Avui vull parlar-vos de La conformista d'Alba de Déu. Ja us anticipo des de ja que aquesta no és una ressenya, sinó una recomanació al 100%. És un llibre que heu de llegir, perquè és superbreu, té unes 120 pàgines, però destil·la una sensibilitat. Està escrit de tal manera que dius, això és història de la literatura catalana, des de ja, des del moment de la seva publicació en aquest mateix any 2024. Us explico. A La conformista trobarem el personatge de l'Eva i tota l'obra serà com una barreja de monòleg interior amb el que li va dient la gent i les accions que ella viu en certs moments de la seva vida. És una noia que està casada, que té fills, veurem com passa pels embarassos i la sèrie de situacions precàries o situacions poc desitjoses que passa a la seva vida la fan tenir una sèrie d'actituds i de maneres d'actuar que es plasmen aquí. És un llibre d'aquests que m'agraden perquè són fragments de vida, sempre ho dic, però està narrat i es crea una imatge tan potent i tan versemblant, tan creïble d'aquesta noia, que per cert em va encantar trobar ja l'escena de la portada, apareix en un moment. No sé, aquest sentiment que hi ha avui dia de que sempre pots millorar la teva vida i de veure com reacciona ella, a mi m'ha copsat. És que només us puc dir que us el llegiu, que val moltíssim la pena. I ja està, és que sense paraules em deixa aquesta obra. Així que ja sabeu, La conformista d'Alba de Déu. Adéu.